Hem tingut com a poc temps després de la inauguració de tenir una mica la imatge de com havia quedat aquest gran espai de la capella del Corpus Christi i veure doncs, aquesta pinacoteca ben il·luminada, un sistema doncs, molt més gràcil, més ben adaptat possiblement que com ho tenia. I ara doncs, estem cobrint aquesta jornada de portes obertes per tal que tothom es pugui apropar d'aquesta col·lecció, però no es pot gaudir d'una col·lecció sense conèixer la col·lecció. Les obres tenen un context sempre. Les obres d'art, i especialment aquestes obres d'art que dèiem aquest matí, tenen primer de tot una essència que és l'essència de la bellesa. És un concepte, si voleu, molt platònic, però també doncs, adoptat pel propi cristianisme, pel cristianisme la bellesa, és l'essència que emana de Déu i que arribem des d'un discerniment estètic, i ho dic més amb la paraula grega d'estesis, veritat, hi ha tot un recobriment, és veritat que és una finestra documental oberta al passat, són moltes coses, valors humans, valors en aquest sentit teològics, bíblics, que fan revestir una màgia molt especial. Perquè jo estic davant d'una obra i dic, mira, 600 anys després d'haver-se fet, o 500 o 400 anys, tinc una comunicació amb aquell que la va pintar. I el mateix, aquesta comunicació, que no té temps, està parlant d'un missatge que encara és molt més antic i que és transcendent. L'art realment és una qüestió de caràcter tangible perquè té un element de taula o té un element de tela o té un element de pergamí, però certament l'art continua sent un fet intangible que és ben bé misteriós. Sí? Què passa? Que els historiadors, els documentalistes, sobretot els historiadors de l'art, intenten com a mínim contextualitzar-nos, donar-nos coordenades històriques, estètiques, situar-nos en el moment que es va fer, qui va ser el comitè, per què es va fer, quin és el missatge iconogràfic o iconològic que es desprèn. I pensàvem que aquesta xerrada havia de ser com una visita conduïda a la Pinacoteca de forma còmoda, en comptes d'estar drets a la Pinacoteca que la Mia ens expliqui això, seiem, agafem unes diapositives i després anem a gaudir-ho, veritat? Mia Alsina, historiadora de l'art. Amb això ja marquem la nostra conferència. Per evidència, persona relativament jove, però jove, veritat, que per mi doncs, és una amiga, una col·lega, i que fa molts anys doncs, ja vam tenir d'aquests casos estranys en els quals una historiadora, un estudiant d'història de l'art i d'estudis avançats, sol·licita a través del seu mentor, que és el doctor Vital, el famós doctor Vital, que aprengui el mètode arqueològic. I pobra mia, tot d'una, la col·loca en un grup d'arqueòlegs aquí dintre de la catedral a aprendre el mètode arqueològic. Pensava durar dos dies. No. Una historiadora de l'art que de vegades sobrepassava a determinats estudiants en arqueologia. La vam intentar enganyar, però ja no vam aconseguir que es quedés dins l'art de l'arqueologia. I finalment va continuar el seu camí perquè l'aigua, ja sabeu que va, per les fonts i pels canals que han d'anar seguint la gravetat. I es va fer historiadora de l'art, en fi, no podia ser tot perfecte. Però ve d'aquí que el temps fa que la recuperem. Perquè el contacte amb el senyor Joan Artur Roura i Comas, que és, podríem dir, un ja un enamorat de la casa, no? Del nostre museu diocesà, que ens cedeix aquesta gran obra, no? De la crucifixió, doncs mira, el temps es posa
forja connexió. I Mia, que podria dir moltes coses, però he preferit que sigui aquesta presentació més humana, que és evidentment llicenciada en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona, màster en Cultures Medievals per la Universitat de Barcelona, ha desenvolupat estudis de doctorat en modalitat independent, l'experiència és brutal en publicacions, en participació, en exposicions, en projectes, deixem-ho aquí. És un currículum molt brillant i del que destaco que la seva saviesa i joventut va compaginada amb la seva humilitat. Que això ens agrada. Perquè la intel·ligència fins se desenvolupa i el coneixement. I coneixem moltes persones intel·ligents. Però la humilitat és allò que, juntament amb la intel·ligència, apropa la saviesa. I penso que aquí estem davant d'aquest cas. Jo hem demanat a la Mia que aquesta no sigui una conferència per erudits. No estem aquí davant d'una conferència d'un congrés internacional. Estem davant de persones que volem conèixer, amb paraules clares, quina és la importància de la Pinacoteca Gòtica del Museu Diocesà, perquè l'està estructurat de la forma que està estructurat, que ens faci descobrir i enamorar-nos d'aquest patrimoni tan important que tenim. Mia, te donem molt les gràcies per tornar a acceptar una nova conferència i estem a la teva disposició. I a l'acabar l'exposició, igual a la conferència, alguns de vosaltres ja heu visitat la sala, si voleu tornar, estarem al vostre servei, perquè pugueu doncs, preguntar o dir el que vulgueu. Però jo, sin més dilacions, ja passo la paraula a la Mia. Gràcies. Crec que després d'aquesta presentació hi podria marxar ja, perquè està tan alt que... Però bé, és veritat el que comentava el doctor Muñoz, que el treball que s'ha desenvolupat i que ara presentarem té a veure amb això, amb aquesta reestructuració de la Pinacoteca Gòtica, que per situacions dins de la vida ens ha portat a tornar-nos a trobar i cosa que no em cansaré de dir, és que ha sigut un treball d'una facilitat, d'un agradable molt gran, cosa que no sempre és possible. Hi ha hagut una capacitat humana de treball, de compartir, d'acceptar idees i contrapropostes, que ho ha fet tot molt fàcil i que la veritat és que no m'agradaria que quedés aquí, sinó que anés a més, perquè la veritat sigui dita, les dues persones, en aquest cas, que han estat al capdavant d'aquest projecte ingent, que ha sigut el doctor Andreu Muñoz i la Míriam Ramon, que sempre queda com a Margareta, ha sigut d'una força, d'una capacitat i d'una optimització dels recursos que moltes de les institucions que formen part del nostre país ja els hi agradaria. Així que ja només començar a l'agraïment més absolut i en aquest context començar a comentar i a explicar que efectivament no de marxes Andreu, sinó a començar a explicar i a comentar que aquesta reorganització de la Pinacoteca s'ha pogut dur a terme perquè s'ha canviat el discurs que fins al moment existia gràcies també a un projecte ja iniciat i també a una pedreta clau que va entrar a l'últim moment, com és la peça que tot seguit veurem, cedida pel senyor Joan Artur Roura, i que tot això va generar un clima que va permetre replantejar aquest discurs de la Pinacoteca. Tal com veurem ara d'una manera ràpida i sintètica en les següents diapositives, però després molt més clarament a l'espai de la capella del Corpus Christi, que és on s'assenta la col·lecció de pintura gòtica, hi ha expressament aquesta voluntat didàctica
no només amb el material que s'hi adjunta, sinó també com estan disposades les peces. Les peces s'han reorganitzat amb un sentit cronològic, perquè la història de l'art, en aquest cas les seves evidències, com són les pintures, específicament les que veurem, són això, són resultat d'una història i d'un context que està al seu darrere i que les fa possibles quan és possible. Aquestes qüestions que comentaves, Andreu, no? Hi ha uns comitents al darrere, hi ha una ideologia al darrere, hi ha un missatge i hi ha una voluntat estètica. I això no és gratis d'amore. Hi ha tota una concepció al darrere que només es pot dur a terme en uns moments específics de la història i que, afortunadament, són els testimonis tangibles, materials, d'aquestes èpoques. I, afortunadament, poder comptar avui dia, malgrat tots els esdeveniments que hem anat patint, no? Problemes de conservació, incendis dels edificis, conflictes bèl·lics i una llarga, un llarg etcètera de fets que no han ajudat a la preservació, en canvi, hi ha un seguit d'obres que fins a avui dia, 600, 500, 400, 300, 200, 100 anys després, ens han arribat. I mereixen el respecte, mereixen la consideració i que avui dia puguem comptar amb un nou espai, amb aquesta nova il·luminació, seguretat, disposició, doncs la veritat és que és un plaer i un goig i és algo que cal reclamar i defensar i donar a conèixer. Davant de tot aquest gruix de patrimoni tan important que la Pinacoteca Gòtica preserva avui dia, veurem que hi ha aquesta evolució cronològica des del segle XIII fins al segle fins a 1500, 1505, posarem, i que l'evolució fa que comencem a parlar de pintura mural, és a dir, pintura al fresc, pintura sobre taula, sobre fusta, pergamins, és a dir, il·luminació de manuscrits, i, com a últim, pintura sobre llenç, amb les seves tècniques respectives. Doncs bé, si comencem amb aquest discurs cronològic, ens trobem cosa, un fet també d'aquest triomf que ha aconseguit l'equip del Museu Diocesà, que és que per primera vegada estarà exposada al públic el primer volum de la Bíblia d'Escala Vell. D'acord? Aquesta Bíblia, que és de taller francès, té una cronologia que es mou aproximadament entre el 1290 i 1300. És, evidentment, és pintura que es desenvolupa en cort, en ambient àulic, és a dir, estem en els ambients eclesiàstics més elevats, ni més ni menys procedeix de la Bíblia del monestir d'Escala Vell, i, per tant, no pot ser d'una altra manera, sinó que estigui executada segons la tècnica i els models de més importància del moment, que en aquest cas són els tallers francesos. Tal com veurem en aquest cas, en aquests folis tenim diferents repertoris decoratius. En un primer moment trobem aquesta caplletra. Les caplletres són les inicials decorades, les inicials miniades, de miniatura, que il·lustra l'epístola de Sant Jeroni a Paulí. Com podeu veure, els materials emprats són de grandíssima qualitat, perquè l'ús de l'or i del lapislàtzuli, que són els materials de més consideració, aquí estan presents. Continuem amb aquesta franja que és el Gènesi. Com es, no sé si aquí en prou detall ho poden veure, però després personalment es pot apreciar. Tenim els 7 dies de la creació i a l'últim el Calvari de Crist. I com a cosa extraordinària pròpia d'aquests ambients d'altíssim nivell, tenim éssers fantàstics que són híbrids entre figura antropomòrfica, figura humana i figura animal, que desenvolupen episodis faulístics. És a dir, són aquestes històries amb una moralina al darrere que s'utilitzaven per decorar aquests marges dels manuscrits que fa que s'adopti el nom de marginària. Per tant, ja comencem el primer exemple cronològic amb, amb una obra d'art d'altíssim nivell. Però els exemples continuen i ens n'anem a les pintures murals recuperades
de la població de l'església de Peralta, que en aquest cas s'avança lleugerament en la cronologia, ja estem a 1325-1350, i formarien part, pel que es coneix, pel que s'ha pogut conèixer després de la seva recuperació, formaria part de dos cicles murals de decoració de la mateixa església. Per una banda tindríem Adam i Eva amb la serva i l'arbre del paradís i aquest Pantocràtor, aquest Crist entronitzat, que formarien part d'aquest cicle de grans dimensions. I després el Calvari, que veiem al centre, que està més la conservació està més esveïda, formaria part d'un via crucis que decoraria la mateixa església amb la resta de passos propis del via crucis. Aquí tenim un exemple molt interessant de pintura mural d'aquesta cronologia, dels pocs que se'n conserven, i hem de tenir present, per dimensionar-ho en el seu context, que estem parlant d'un taller d'uns mestres pintors d'àmbit local, és un poble petit, d'àmbit local, però que adopten aquestes noves influències que procedeixen d'aquests tallers francesos. Per tant, com no havia de ser la pintura d'un centre com és la catedral en aquesta cronologia, si un poble com és Peralta té un conjunt com és aquest. Això ho podem veure ni més ni menys que amb les portes del reliquiari de Santa Tecla i Sant Pau i aquesta taula del Calvari. En aquest cas, estem en promoció, és a dir, qui ho encomana és ni més ni menys que l'ambient reial i catedralici. Estem en una cronologia de mitjans del segle XIV i la qualitat d'aquestes peces és excepcional. No només ja es pot apreciar les característiques, la riquesa, la delicadesa dels detalls, però algo tan fi com és, si ens fixem en la figura de Santa Tecla, la corona que porta és corona reial pròpia del segle XIV. Si ens n'anem a qualsevol museu que tinguin col·lecció d'orfebreria, per exemple, el Louvre de París, conserven en les seves sales tipus de corones com són aquest tipus. Per tant, estem en un context que ja es comença a reproduir en l'art aquells elements extrets de la realitat. Són elements que realment es podien trobar en un ambient reial. Un altre detall significatiu és, si ens fixem a l'escena del Calvari, Crist du el perisoni. El perisoni és aquest teixit que cobreix el seu pubis, el cobreix amb aquesta tela que és pràcticament translúcida, com si fos una seda. Aconseguir aquests efectes cromàtics només és possible gràcies a una tècnica, que és la pintura a l'oli. La pintura a l'oli, de manera generalitzada, no es comença a emprar fins a la meitat del segle XV. Aquí estem 100 anys abans. Estem a la meitat del segle XIV. Com és possible això? Només es pot explicar per una altra raó, i és que la pintura a l'oli a Catalunya es fa servir en un únic exemple, en un altre exemplar, pintura mural, això és pintura sobre sarja, que és una tela, és la pintura mural de la capella de Sant Miquel del monestir de Pedralbes, encomanat per Elisenda de Montcada, àmbit reial. Hem de situar-ho en aquests ambients. Aquí tenim or, tenim lapislàtzuli, i aquestes portes del reliquiari havien d'anar ubicades al reconditori del sepulcre, que tenim aquí al darrere, del sepulcre de Joan d'Aragó, que va ser arquebisbe d'aquí, de la catedral. En aquest cas, aquí, també tenim que aquest exemplar esculpit té, tal com veiem, la figura del jacent, del mort, que és l'arquebisbe, i als peus hi té Santa Tecla. Per tant, estem en aquest ambient que del segle XIV, que és el moment quan el rei Jaume II, juntament amb l'arquebisbe i el suport a Ximent de Luna, fa totes les gestions burocràtiques, si és que així es pot dir, amb el regne d'Armènia per fer portar la relíquia de Santa Tecla a Tarragona.
Per tant, té tot el sentit que ens estiguem trobant davant d'un conjunt d'unes característiques tan riques com és el que ara veiem en fotografia, però que a la Pinacoteca podrem veure en persona. Continuem amb aquests ambients d'àmbit més local. En aquest cas, estem davant del retaule de Sant Joan Baptista i Santa Margarida de l'Església de la Sang del Bover. Continuem estant a la primera meitat del segle XIV. Fixem-nos que podria tractar-se d'un frontal d'altar, és a dir, tota una sola peça, però que reprodueix perfectament l'estructura dels retaules que posteriorment veurem que són els que decoren precisament el rere altar, el que està al darrere de la taula d'altar. Totes aquestes característiques ens estan donant com a l'ambient de la Tarraconense, de la diòcesi de la Tarraconense, tenia una activitat artística d'una riquesa molt gran. I afortunadament, com hem dit ja, aquests exemples ens han perviscut fins avui dia. Aquests dos exemples que veiem ara no són els que estan aquí conservats, sinó que ens permeten entendre com es du a terme l'evolució de la pintura en el context de la corona catalano-aragonesa i que aquestes influències ens arriben al territori amb els nostres mestres. En aquest cas tenim, hem parlat de Ferrer Bassa, que seria el gran introductor de les fórmules sieneses a Catalunya, i passem que Ferrer i Arnau Bassa moren amb la Pesta Negra, però deixen un llegat artístic, que és seguit per Ramon Destorrents en un primer moment, que ara aquí no apareix citat, però que aquest llenguatge de Ramon Destorrents és adoptat i adaptat per Jaume Serra i Pere Serra, germans, que desenvolupen unes característiques italianes de la pintura adoptades al nostre territori i adaptades al gust del públic que aquí encomana les obres. Com podem veure, aquí les estructures ja són de molt major abast, són de dimensions molt més grans i la riquesa de les escenes cada vegada serà més complexa. Tindrem escenografies urbanes, tindrem escenes quotidianes i escenes àuliques. I arribem, gràcies a aquestes influències portades al nostre territori, al retaule de Joan de Tarragona, present a la Pinacoteca, i en aquest cas sí que vam tenir una molt bona sorpresa quan vam estar documentant aquesta obra, perquè resulta que fent aquesta tasca de documentació vam trobar, per una banda, un document que ens diu, a data de 1368, diu: contracte signat pel mestre Joan, pintor ciutadà de Tarragona, per la realització d'un retaule valorat en 30 lliures pel santuari de Paret del Nadre, amb quatre compartiments laterals dedicats a la Mare de Déu i amb una predel·la de 5 escenes de la Passió. També s'havia d'encarregar de restaurar la imatge de talla policromada que veneraven en aquell santuari i que es col·locaria al centre del retaule. La Verge s'ubicaria damunt d'un pedestal de 3 cares visibles on hi hauria les imatges pintades de Sant Pere, Crist en Pietat i Sant Pau. Arribem a aquest punt, sabem que el retaule procedeix de l'ermita del santuari de Paret d'Algada, sabem que és aquest pintor Joan de Tarragona, però ens arriben aquestes 4 escenes laterals. Però el document ens està descrivint una estructura molt més àmplia. Doncs bé, resulta que afortunadament, gràcies a un dibuix fet l'any 1935, en les campanyes d'estudi que s'encarregaven a l'Institut d'Estudis Catalans, van poder veure com era l'estructura del retaule abans de patir, abans de ser traslladat del recinte original i que els seus fragments es veiessin, es perdessin. Per tant, aquí veiem perfectament com tenim els dos laterals i al central tenim aquesta verge que havia de ser anterior a l'execució del retaule, que el mestre Joan de Tarragona havia de restaurar i que s'havia de col·locar damunt d'un pedestal, d'una petita base,
amb la imatge de Sant Pere, Crist en Pietat i Sant Pau. Continuen les tasques de documentació i ens trobem aquestes fotografies. Fotografies fetes l'any 35, gràcies a aquesta campanya de l'Institut d'Estudis Catalans. Les fotografies són fetes per Adolf Mas, de l'Institut Ametller d'Art Hispànic, i resulta que trobem ni més ni menys les imatges que ens falten. Falta trobar la Verge, que ja apareixerà, però aquí ens apareix la resta de l'estructura del retaule. Tenim aquest tabernacle amb aquestes tres figures, com veiem, Sant Pere, Crist en Pietat amb la Verge i Sant Joan, i Sant Pau a l'altra banda. Però, a més, també hem trobat que damunt d'aquesta estructura hi anava aquesta forma, no?, triangular, amb decoració de fulles de parra pròpia del bust d'un comitent que ho utilitza com a fons per posar la talla al davant. Per tant, anem enriquint el patrimoni, li anem donant sentit i l'anem situant. Continuem, i aquest mateix mestre Joan, que aquí les atribucions comencen a moure's, fa el retaule de Sant Bartomeu de la Catedral de Tarragona. Si bé és cert que podria tractar-se d'un altre mestre, per ara anònim, anomenat el mestre de Santa Coloma de Queralt, per què? Perquè precisament aquest retaule té representats a la taula, al compartiment central, els membres de la família del Rocabertí i Queralt, que ni més ni menys a part són els que intervenen en la capella del Corpus Christi. En aquest cas, trobem representats, juntament amb Sant Bartomeu, en els seus peus, amb menor dimensió, Dalmau de Queralt i la seva esposa Constança de Pinós, que són els que haurien encarregat l'obra en memòria de la mare de Dalmau, a la manta de Rocabertí, morta l'any 1373 i sepultada o enterrada la seva lauda sepulcral a la mateixa capella. Aquí, fins al moment, ho situem. Resulta que aquest mateix mestre només en conservem un altre retaule conservat al Manac, que, com podeu observar, està a l'estat més complet, conserva major estructura, però les influències i les característiques són les mateixes. I, per fortuna del projecte d'acondicionament de la capella del Corpus Christi, on hi ha la Pinacoteca, resulta que ni més ni menys es va trobar la lauda sepulcral d'aquesta alamanda de Rocabertí. Tenim un exemple d'una lauda sepulcral del segle XIV amb les restes de policromia original. Per tant, el context de les obres entre si, del context original, es van retroalimentant les unes amb les altres. En aquest cas, aquesta peça és per despertar una miqueta el gust i les ganes tant de l'organització del museu com també del públic. És per despertar una mica aquesta curiositat. Aquesta peça, per ara, encara no la podrem veure perquè està, pel moment, en reserva, però la intenció és que es pugui posar en exposició. Si l'he seleccionat és perquè és un exemple perfecte per entendre com avança la cronologia, ja estem a finals del segle XIV, inicis del segle XV, i és un retaule fragmentat, però que uneix en un mateix conjunt l'evolució pròpia d'aquesta pintura que prèviament hem vist en Pere Serra. És la influència directa de Pere Serra, un dels millors pintors de la corona de la segona meitat del segle XIV, traspassades al territori de Tarragona. I, gràcies a la documentació, una fotografia antiga, de nou, en aquest cas, gràcies a les campanyes d'Adolf Mas i de Josep Udiol, tenim aquesta fotografia antiga que ens permet veure una estructura una mica més completa de les escenes que falten, menys una que malauradament es va perdre, si és que no apareix també de nou en algun moment determinat. Avancem en el temps, perquè l'art no s'atura, i arribem a l'anomenat primer gòtic internacional.
estem en una cronologia que es mou entre 1390 i 1450. En aquest moment, l'art d'Europa està vivint una gran evolució i canvi gràcies al naixement dels gremis. Tenim una estructura urbana de grans ciutats que gràcies als diferents gremis, ja sigui de mercaderies, béns de la llana, etc., comencen a tenir una preponderància dintre de la societat, tenen una potència econòmica suficient com per poder-se assimilar als ambients cortesans, als ambients reials i encomanar obres que poden fer competència al mateix rei. En aquest cas, ho il·lustro amb aquestes tres il·luminacions, aquestes tres pàgines il·lustrades de manuscrit de les molt riques obres del duc de Berry, desenvolupades pels germans Limburg. Si trio precisament aquests tres exemples és perquè són perfectes per veure com cada vegada aquests fets quotidians, aquests fets de la realitat, es van introduint a les obres d'art. A la primera il·lustració veiem que s'il·lumina i s'il·lustra el mes de febrer. I què trobem al mes de febrer? A part d'un paisatge absolutament gèlid i glaçat, trobem que dintre d'aquesta cabaneta, que en perspectiva ens permet veure què succeeix dintre, una escena quotidiana, hi ha una donzella que, gelada de fred, està davant de la llar de foc, s'aixeca les faldilletes per poder-se escalfar les cames. Perquè, evidentment, imagineu-vos a la Borgonya en ple mes de febrer. Allò és gèlid i tòrrid de peta les dents, no? Que diuen peta les barres. Però amb aquest mateix ambient quotidià ens trobem les següents il·luminacions. La següent il·luminació és del mes de maig i correspon a una escena de caça. Aquesta escena de caça són els mateixos ducs de Berry i ni més ni menys els veiem abillats, els veiem caracteritzats, vestits amb les millors gales d'aquestes campanyes de caça d'un ambient com és un ducat. Podem veure precisament com eren les vestidures del segle XV. Això no és inventat, això no és idealitzat. Aquestes vestidures eren talment dels màxims estaments socials que en aquest moment ocupaven el territori europeu. I això es pot veure reproduït també a l'escena del naixement. Amb quina diferència? Epifania, és la duració dels Reis Mags. Amb quina diferència? Aquí se'ns marquen dos universos. Per una banda tenim la Verge, el Nen, Sant Josep i les donzelles. La Verge, el Nen i Sant Josep van vestits a la clàssica, perquè ells no estan en el mateix terreny, no estan en el mateix ambient que els éssers humans, són superiors, la seva consideració és superior. Però, en canvi, les donzelles van vestides a la moda de les donzelles de l'època. I els reis, els patges i tot el seguici que va adorar l'infant van vestits d'acord a la moda de major nivell, com dèiem, del segle XV. Per tant, les obres ens estan donant una realitat, ens estan fent el reflex exacte de què estava succeint. I això, com no, es reflecteix a les obres que tenim nosaltres aquí de nou. En aquest cas, aquí tenim una certa complexitat estructural i de documentació. Per què? Perquè tenim documentats tres pintors en un sol retaule. El primer i el més antic és Pere Serra, ja l'hem anomenat abans, un dels millors pintors del taller de Barcelona. Però aquest mestre només va poder elaborar alguns dels dibuixos d'algunes taules, que no se sap quines, perquè ell mor quan està executant aquesta obra. Sabem que aquesta peça estava acabada i col·locada al monestir de Santes Creus el mes d'abril de 1411. Val? I que està dedicada als goigs de la Mare de Déu seguint la regla de Sant Bernat, que en aquest cas Sant Bernat i Sant Benet de l'ordre cistercenc es presenten com a vassalls de la Verge. A part,
aquesta estructura que aquí se'ns presenta parcial, gràcies a les obres de reconstrucció dels conjunts i recuperant fragments dispersos entre el mercat i d'altres que estan conservats al Museu Nacional d'Art de Catalunya, s'ha pogut establir com havia de ser l'estructura original. Imagineu quina magna estructura, quina magna obra. I, en aquest cas, els que sí que sabem que hi treballen són altres dos pintors també que estan en contacte amb el rei, que estan en contacte amb el monestir de Santes Creus, com són Guerau Gené i Lluís Borrassà. Aquests dos pintors, ja a partir de la primera meitat del segle XV, són els majors representants, juntament amb Joan Mates, que ja el veurem, els majors representants de la pintura d'aquest primer gòtic internacional a la corona. A més, si no en tenim prou amb la magnificència de les pintures, tenim que aquestes tres talles, és a dir, Sant Benet, Sant Bernat i la Verge, van ser tallades pel millor escultor del taller de Barcelona que es trasllada a Santes Creus, com és Pere Senglada. Aquí tenim una realitat, i és que ara aquest retaule se'ns presenta fragmentat, val? Però és que a més, quan es va col·locar a la capella dels Cardona, aquí als peus de la catedral, va també patir una certa modificació, i és que, com podeu veure a la imatge de la capella, la figura central és la Mare de Déu de Montserrat, que està ubicada dintre d'un tabernacle. Això és l'època moderna, això es va col·locar en època del segle XX, i en realitat l'estructura que aquí hauria d'anar va ser col·locada al retaule de Solivella, que sí que està a la Pinacoteca. Per tant, les peces no només són vives quan les fan, sinó que després també passen mils vicissituds i, afortunadament, fent el seguiment, les podem anar ubicant. Us he parlat de Joan Mates. Joan Mates és aquest tercer pintor. És el pintor de l'elegància, de la suavitat, de la cura. No només per les formes, no només per les figures, sinó també per la paleta cromàtica, pels pigments que utilitza. És, per excel·lència, un dels més rics que existeix. En aquest cas, ens trobem que ell era originari de Vilafranca del Penedès, ciutadà de Barcelona, on hi va tenir la seva activitat principal, el seu taller, però que entre 1391 i 1431 manté contacte amb altres ciutats com Tarragona, Bellvei, Vila-rodona i Santa Maria del Pla de Cabra. Per tant, la potència de la diòcesi li permet a Joan Mates realitzar altres conjunts dels quals ara coneixem aquest, el de Vallespinosa. En aquest cas, Joan Mates s'estableix com una rara avis perquè ell, amb aquesta suavitat, és capaç de sintetitzar les influències pròpies de l'art del nord de França i dels Països Baixos que estan en aquest moment en boga en tota l'Europa medieval. En aquest cas, continuem amb aquesta riquesa, aquesta sumptuositat del conjunt, que és aquest el que està presidint la capella del Corpus Christi, que és el de la capella del castell de Solivella. Aquí, el pintor, que és Mateu Hortoneda, és un pintor d'una trajectòria amplíssima dintre del territori, perquè, tot i que ell és originari de Riudecanyes, té l'obrador, té el taller a Tarragona. Però se sap que el 1391, quan només comptava 14 anys, està ja en relació amb els pintors Pere Serra i Joan Mates, dos dels millors que existeixen en aquesta època. I a 1418 ja apareix a Tarragona en qualitat de pintor. En aquest cas, la riquesa de Mateu Hortoneda, a part d'aquest aprenentatge amb Joan Mates i Pere Serra, es pot entendre per un altre factor, i és que, evidentment, els pintors, els artistes, no eren estàtics, es movien contínuament i estaven en relació amb tot el territori. I en aquest cas succeeix això. Mateu Hortoneda és germà, segurament, del pintor Pasqual Hortoneda, que entre 1423 i 46 estava actiu a Osca i a Saragossa
treballant per l'arcabisbe Dalmau de Mur. Dalmau de Mur va ser arcabisbe de Saragossa, però també de Tarragona. Per tant, el traçat quadra perfectament. És un pintor que, gràcies a la comitència d'un personatge tan rellevant com Dalmau de Mur, de fet, Dalmau de Mur és qui fa fer el retaule de Santa Tecla Pere Joan, el que presideix l'altar major, està en aquest context en relació i, per tant, li permet poder desenvolupar obres d'aquesta magnitud. Continuem, i és Ramon de Mur, en aquest cas, qui desenvolupa i dona una volta més a aquesta evolució artística. En aquest cas, com podem veure, és el retaule, és la taula central del retaule de Sant Llorenç, que procedeix de l'església de Sant Llorenç de Gratallops. Ens estem dient que és una església d'una població tan remota com Gratallops i té un exemplar com és aquest. És un exemplar d'una riquesa excepcional. Aquí, a pantalla, no es podrà apreciar, però quan estiguem a la Pinacoteca ho podrem veure. El treball del picat de l'or, d'aquest fons de l'or, és d'una gracilitat, d'una delicadesa, desenvolupant tot un seguit de motius vegetals que recorden pràcticament a l'orfebreria i donen aquesta sumptuositat a la taula. Però és que, a més, Sant Llorenç va vestit de diaca. Ell està en un univers. Porta la palma del martiri, perquè Sant Llorenç pateix martiri, és dels primers màrtirs de l'Església cristiana. I amb l'altra mà sosté la graella. Més que res, perquè el pobre Sant Llorenç va ser rostit, literalment, un dels seus martiris és ser rostit amb unes graelles. Qui l'acusa? Qui el condemna? L'emperador Deci, que és qui està als seus peus. Sant Llorenç es mostra triomfant sobre la mort, però també sobre el paganisme, missatge, simbologia, tot el que vulgueu, amb una imatge sintètica com és aquesta. Sant Llorenç, palma del martiri, arma del martiri, com és la graella, trepitja, triomfa per damunt de Deci i es mostra triomfant. Continua la delicadesa. En aquest cas, el retaule de la Mare de Déu de la Secuita. Així com el de Solivella, Ramon de Mur, Joan Mates, és molt necessari aturar-s'hi, en aquest també. Per què? Perquè ens trobem que aquí el comitent de l'obra i el pintor desenvolupen una obra que és un joc de complicitat entre l'espectador, qui l'ha de veure, qui l'ha de contemplar, i qui el desenvolupa, qui l'executa. Per què dic això? Recordem que deia les qüestions de la quotidianitat, d'aquestes escenes més íntimes. Doncs bé, en aquest retaule dels Goig de la Verge ens trobem que a la taula central la Mare de Déu amb el nen als peus, amb el nen entronitzat i assegudet a la seva falda, està envoltada d'àngels músics que els adoren i canten l'Ave Maria. Per què? Perquè la Verge, aquí a la imatge probablement no s'aprecia, però el natural es veu perfectament, la Verge en el nimbe, en aquesta corona daurada, cilíndrica, que duen al seu cap, i porta la inscripció Ave Maria. Quin és l'altre joc que hi ha aquí? I és que els àngels toquen instruments reals de l'època. Comencem. El primer seria el saltiri, que és aquesta mena d'arpa que està horitzontal, el flautí, l'arpa com a tal i el lleut. Però és que, a més, quina delicadesa quan el pintor fa aquest joc del nen que, encuriosit, com si fos una criatura real, s'apropa a l'àngel i l'àngel, si us hi fixeu amb l'expressió, està atònit, que almenys Jesús ni més ni menys se li apropi, i toqui el saltiri. Això és d'una cura, d'una delicadesa, com pocs exemples hi ha. I a més, tot i que està perdut, està desgastat, es conserva l'empremta, el nen en el seu coll porta una cadeneta de la qual empenja un penjollet de corall. Això, aquest fet, es reprodueix en moltíssimes pintures, en el nen Jesús i en els infants, sobretot, perquè al corall se li suposaven virtuts protectores,
fos un amulet. Era, i en el segle XV i el segle XVI es troben moltíssims exemples en què els infants i el Jesús duen un corall penjaret al coll. Arribem a una de les obres capdals, com és el frontal brodat. És brodat, no és tapís, les tècniques són diferents. Frontal brodat amb les escenes de Sant Lluís bisbe de Tolosa. En aquest cas s'ha de considerar, es pot considerar més que s'ha de considerar, art pictòric. Per què? Perquè a l'època, al segle XV, el tapís era una art sumptuària que es tenia en més alta consideració que inclús la pintura de retaules, per diversos motius. Un, perquè s'utilitzaven aquells fils com podien ser fil de plata, fil d'or, fil amb pigments més diversos per imitar aquestes pinzellades pròpies de la pintura, però és que a part s'utilitzaven també velluts i sedes de les més riques, de les que procedien, en molts casos, per una banda de Venècia, de la resta del territori italià i també del nord de França i Països Baixos. Si avui dia es coneix tan poc, que cada vegada afortunadament es coneix més, però si es coneix tan poc l'art del brodat, és perquè hi ha una realitat, i és que aquest suport és molt difícil de conservar. Amb el pas dels anys es degrada, en aquest cas es pot veure. Els fils, és normal, es poden podrir si pateixen humitat, en el cas que tinguin qualsevol paràsit s'ho menja, i per tant, en aquest cas, afortunadament, aquí ja aquest frontal es podrà preservar amb tota la seva magnificència. Els brodats es elaboraven a partir dels models que desenvolupaven els pintors. Els brodadors es basaven en cartrons que feien els pintors. I en aquest cas, ni més ni menys, qui fa el cartró, qui fa el model, el patró, és Jaume Huguet. Jaume Huguet és, en aquest cas ja, segona meitat del segle XV, és el pintor per excel·lència, juntament amb Bernat Martorell, que ocupen tot el territori de la corona, des de Catalunya, una part d'Aragó, arriba la seva influència fins a València, i inclús podem trobar alguns trets fins a Mallorca. Per tant, imagineu l'abast de la influència d'aquests pintors. Malauradament, per ara, el brodador no se sap qui és, però perquè entenguem com havien de ser, perdó, aquí en aquest cas poso aquesta imatge, que és el sepulcre de Joan de Tarragona, perquè Sant Lluís de Tolosa era oncle de Joan de Tarragona. I en aquest cas el trobem representat a l'escultura primera, vetllant el mort, vetllant l'efígie de l'arquebisbe. Per entendre la comparativa, aquesta imatge que veiem a continuació és la pròpia, és una predel·la de Jaume Huguet. Si ens hi fixem, l'estructura és ben bé, si no la mateixa, molt similar. Si poguéssim reconstruir tota l'estructura que havia d'ocupar el mateix brodat, el mateix frontal, tindríem que aquestes influències entre pintura i brodat estan de la mà, els mateixos exemples. La predel·la, en aquest cas, la inferior, té els voltants amb les marques, amb aquestes representacions que li fan de marge, limiten l'escena. A dalt, precisament en el brodat, les escenes estan limitades per aquestes franges vegetals decoratives. És el mateix, el que varia és el material, és el suport. Aquesta peça, aquesta influència amb Jaume Huguet dels fragments del que podrien ser les escenes d'un retaule, ho podem veure clarament en aquesta escena de l'Epifania del retaule que actualment està conservat a la capella del Palau Reial de Barcelona. Els reports, les influències,
els transfers que avui es diu dels uns amb els altres és evident. Per tant, no hi ha cap dubte que qui fa el patró pel brodat és un membre del taller de Jaume Huguet en estreta relació amb el mestre principal. Dèiem que la influència, l'arribada dels brodats fins avui dia és molt complicada, i és cert, però tenim la fortuna avui dia que parlàvem de Bernat Martorell, l'altre gran pintor. Bernat Martorell és qui fa els patrons pel frontal de Sant Jordi que actualment està al Palau de la Generalitat de Barcelona. En aquest cas sí que coneixem el brodador. El brodador és Antoni Sadurní, un gran mestre d'una alta consideració que afortunadament, juntament amb la resta de la capa del Term brodat, conserva les escenes relatives a Sant Jordi. Per tant, estem parlant d'uns programes que anaven molt més enllà d'un simple frontal. Tenim frontal, tenim casulla, tenim Term, i per entendre com havien de ser alguns d'aquests brodats que no ens han arribat avui dia, tenim, tot i que s'escapa de la nostra geografia, aquest retaule brodat. És un retaule brodat que actualment es conserva a Chicago, a l'Art Institute de Chicago, amb una que segueix clarament les influències de la pintura castellana. És cert que no té res a veure amb el que estem aquí explicant, però pensàvem que era molt important il·lustrar-ho per entendre la dimensió que aquestes obres podien arribar a tenir. Continuem amb Bernat Martorell. Igual com ha passat amb el retaule de Santes Creus, en aquest cas el retaule dels Sants Joans, procedent de l'església de Vinaixa, també es troba fragmentat, també es troba repartit en diferents centres i museus. Aquí a la Pinacoteca conservem la taula central, però el conjunt sencer conegut és el que a continuació s'il·lustra. Només ens falten dues taules, són aquests dos fragments que pel moment no s'han pogut identificar, però sortiran. Igual que han anat sortint les altres, aquestes també. Només fa falta estar una mica atents i tenir la sort de poder-les trobar. Aquí ens trobem amb la mateixa diatriba. Tenim la taula central aquí, però les laterals i la predel·la es conserven entre el MNAC, el Museu Nacional de la Catalunya, a Barcelona, i el Museu Rollin a França. Aquesta és la realitat de poder documentar les peces. És tornar-los la seva identitat original. Conèixer les peces fragmentades sense donar-los la seva essència originària no ens serveix de res. Són peces molt boniques, precioses per observar, però no ens aporten, no ens diuen què són. Estudiar-les i poder-les documentar ens aporten el seu origen. Per tant, això ens enriqueix a tots com a societat i com a espectadors. Un altre gran exemple de Bernat Martorell és aquest retaule dedicat a Sant Miquel Arcàngel, que en aquest cas procedeix de la Pobla de Cérvoles. Sempre estem en aquest context de Tarragona o voltants. Com es pot entendre un retaule així a la Pobla de Cérvoles? Doncs bàsicament perquè la Pobla de Cérvoles està estretament lligada amb el monestir de Poblet. Si no és des d'un centre, com hem vist, la Catedral de Tarragona, el monestir de Santes Creus, el monestir de Poblet o Escaladell, no es pot comprendre com obres tan riques, encomanades a pintors tan importants, ens arriben avui dia aquí. És perquè procedeix a estar estretament vinculat amb un dels millors centres eclesiàstics que existeix al llarg del segle XIII, XIV, XV i més endavant. No em detindré en els detalls de les peces, perquè el que val la pena és que ens traslladem a la capella i poder-ho veure al natural. Per això crec que és millor que ens puguem desplaçar i extasiar-nos des d'allà. Les èpoques avancen i, com no, les influències també. I ja ens trobem a 1432. A 1432, per la història de l'art, és un moment, podríem dir, revolucionari.
Estem en un context dels Països Baixos, exactament a Gant, a Flandes, on els germans Jan i Hubert van Eyck, autors del Patrimoni Arnolfini, entre d'altres peces, pinten el políptic de l'anyell místic. Aquesta peça és un dels exemples claus per entendre aquest nou corrent, l'Ars Nova. L'Ars Nova que es desenvolupa, què suposa? Per començar, l'utilització de la pintura a l'oli, ja de forma generalitzada. La pintura a l'oli què permet? Permet efectes cromàtics, permet efectes de veladures. Les veladures és aquesta superposició de pigment que ens donen matisos dintre de les figures i representació. I, a part, es fa una representació a partir de la perspectiva analítica. És a dir, les escenes agafen perspectiva, agafen profunditat. Com poden fer això? Doncs, bàsicament, des d'un punt de vista picat i donant una profunditat de paisatge que traspassa les arquitectures. Si fins ara ens trobàvem que les cambres eren tancades, a partir d'ara ens trobarem que els entorns són oberts, els paisatges van molt més enllà de les finestres, finestrals, portes, i ens donen una sobredimensió de l'espai que fins al moment era impossible d'aconseguir. I gràcies a la pintura a l'oli, això es pot arribar a fer. Evidentment, perquè els pintors tenen una tècnica i un treball excepcional, només faltaria. Com arriba aquesta influència a casa nostra? Doncs succeeix una cosa molt interessant, i és que Flandes, i en concret la ciutat de Bruges, comptava amb el Consolat de Mar i la Casa dels Catalans. I per tant, mitjançant les relacions de comerç entre la corona, els burgesos, els gremis i les mercaderies que importaven i exportaven mitjançant Flandes, els pintors i els corrents i les noves influències també es mouen, també circulen. Però és que a més succeeix un altre fet, i és que el rei Alfons el Magnànim fa un ordre exprés perquè el seu pintor, que és Lluís Dalmau, aprengui aquest nou llenguatge a partir del coneixement directe de les obres, i envia Lluís Dalmau i li fa fer la Verge dels Consellers. Lluís Dalmau viatja i coneix de primera mà el políptic de l'anyell místic, i és quan ell agafa, adopta, aprèn totes les noves influències dels Van Eyck i les adopta i les adapta al gust de la classe burgesa i de la reialesa de la corona catalano-aragonesa. En aquest context és on podem explicar el magnífic retaule dedicat a la Mare de Déu que Jaume Ferrer II pinta per l'Església Vella del Convé. En aquest cas, tenim que aquí exposades aquestes obres només hi ha dos taules, però és que a reserva es compta amb 6 taules més, amb un total de 8 taules. Quan vegin els exemples, el natural, comprendran quina és la magnificència d'un conjunt com aquest per les grans dimensions que té. I aquesta és una de les altres espinetes que tantes vegades parlava, que quan sigui el moment poder exposar conjuntament tota l'estructura, perquè aquest sí que és un unicum, pràcticament. I a part, també, gràcies a la documentació, sabem que tot el retaule anava presidit per l'anomenada Verge de la Magrana, que actualment té algun petit problema de conservació, però que la talla encara es conserva. Per tant, anem restituint, anem retornant la identitat als conjunts. Aquestes noves tendències, aquestes noves influències, també apareixen, en aquest cas, a aquesta peça de Sant Francesc d'Assís, contemplant la Trinitat, que pinta Valentí Montoliu. Valentí Montoliu, que està establert a Tarragona, gràcies a les relacions de la catedral de la diòcesi de Tarragona amb la diòcesi establerta a Eivissa, a la catedral d'Eivissa,
pinta tant per aquí com per la illa. I el rimbombs entre la pintura també que es desenvolupa a Eivissa, ell l'adopta però també la transporta cap allà. I en aquest cas podem veure d'una manera molt esquemàtica, molt sintetitzada, aquesta profunditat d'escena, aquest contrapicat en el qual els personatges se situen un damunt de l'altre, fent com una escala, fent com aquesta perspectiva, que permet entendre com tota la profunditat de la peça transcendeix més enllà de la mera figura de Sant Francesc d'Assís, a part que contempla el Crist crucificat i el Pare Etern envoltat de totes les categories angèliques. Si us hi fixeu, els àngels tenen diferents colors. N'hi ha que són d'un color blau, que tendeix a virulat, vermell, ocre, groc i natural. Això són les categories angèliques. I, com no, no podíem obviar la taula de Sant Miquel Arcàngel, que en aquest cas consisteix de l'església de Sant Bartomeu de Lió. Una altra vegada, aquesta riquesa, fixin-se en l'armadura, només cal fixar-se en l'armadura de Sant Miquel, és pròpia d'una armadura de cavaller en moment de parada, just quan està triomfant, quan mata el drac, aquest drac que prefigura el dimoni, i està precisament per la ubicació, està en un entorn inhòspit, és tot rocallós, és tot sec, no hi ha vegetació, perquè precisament l'arcàngel cavaller que viu aventures gràcies a la fe, en prou de la fe cristiana, es troba en una ubicació totalment inhòspita en el moment de vèncer, perquè la fe cristiana venç aquest maligne. Per tant, la paleta cromàtica també respon a una motivació, a una simbologia. I arribem a la gran posada en escena d'aquesta Ars Nova, com és la taula de l'Anunciació procedent del retaule de l'església parroquial de Vallmoll, executada per Jaume Huguet. Aquí, totes aquestes idees que he dit en un principi de els espais transcendeixen els murs, tenim un paisatge de profunditat i tot un fet d'un interior que és realment com eren els interiors nobles del segle XV. Aquí tenim la Verge, que a part d'anar vestida amb aquests velluts, amb aquestes capes tan riques, està ubicada en el moment en què està resant, sorpresa per l'aparició de l'àngel que en el moment de l'Anunciació, però fixin-se com el mur està tot recobert d'un treball de banisteria, de fusteria. Aquests eren els escriptoris propis que les cases benestants i nobles tenien en ple segle XV. I la simbologia, recordem, veiem que hi ha dos llibres, un de verd i un de vermell. Això respon al Nou i a l'Antic Testament. Ella està en la seva lectura, però és que, a més, tot i que aquí probablement no s'aprecia, al centre, entre els dos llibres, hi ha dues ulleretes. Hi ha unes ulleres fetes de cristall de roca. En aquesta època, les ulleres, qui les podia tenir, els òculs que els podia tenir, se'ls elaboraven a partir de cristall de roca. I l'últim apartat d'aquesta simbologia és precisament la virginitat de la Verge en el moment en què és anunciada. I on la trobem, aquesta? En aquesta gerra que està en aquest vedador, aquesta estructura, com aquest banquet que hi ha a la finestra, això s'anomena vedador, perquè la gent s'hi asseia i mentre es mirava, vedava mentre es mirava al carrer. En aquesta gerra trobem que hi ha un seguit de lliris. El lliri és la flor per excel·lència de la Verge Maria, però és que en trobem uns que estan esclatats, estan oberts, per tant, moment de l'Anunciació, en què ella engendrarà el fill de Déu, mentre que d'una manera ja més amagada, quasi bé ni es veuen, n'hi ha uns que estan tancats, que respon al moment previ a aquesta Anunciació. Per tant,
les lectures de les peces requereixen aquesta presa d'atenció. Aquí, si els hi poso aquesta taula, és perquè és el més central de tot el conjunt. En aquest cas, no està aquí, està al manac, però bé, és perquè entenguem de quin tipus d'estructura i de taula central, amb quina riquesa estem tractant. I és que, a més, aquí, el nen, en el seu coll, torna a portar aquesta cadeneta amb la, amb el penjollet de corall. Avancem. Aquesta és la peça, la incorporació nova a la Pinacoteca. Es tracta d'aquesta peça anomenada del maestro de Castelsardo, identificat recentment amb Joan Barceló II. Aquesta crucifixió, la qual ha estat cedida pel senyor Joan Artur Roura i Comas, és un, també estaria dintre d'una rara avis. Per què? Perquè tenim que és un pintor procedent de Tarragona que, per certes vicissituds, s'estableix a Sardenya i allà desenvolupa la seva carrera pictòrica i rep encàrrecs dels millors comitents que hi ha a la illa. Hem de tenir present que Sardenya, en aquest moment, ha rebut les famílies de comerciants, burgeses, moltes d'elles que procedeixen de la corona i de Castella. I ell treballa per aquestes personalitats, però també treballa pels ordres religiosos de la illa, com per exemple els franciscans. Fins fa relativament poc, aquest mestre era conegut com a maestro di Castelsardo. Per què? Perquè s'havia identificat amb aquesta taula que està pintada per la catedral de Sant Antoni Abat de Castelsardo. A partir de les línies artístiques d'aquest pintor es va poder relacionar amb aquest conjunt que està actualment conservat a la Pinacoteca Nacional de Cagliari, de Calla, en el qual aquí trobem que està signat. I diu, en aquest detall de la cartela, i diu Joanes Barceló me fecit. Joan Barceló m'ha fet. Gràcies a la identificació d'aquesta cartela es comença a trenar per influències i per similituds aquest autor i es pot relacionar amb d'altres obres tres d'aquests exemples que són dels més rics que ell desenvolupa. Per una banda, aquest retaule de grans dimensions que està dedicat a la Verge i als Sants actualment està a l'església de Sant Pere de Tulli de Sardenya. En aquest cas, com podem veure, ens movem en una cronologia que encara no ha arribat a 1500. Val? Però hem dit que aquest pintor està relacionat amb Tarragona, d'aquí que el senyor Roura cedís la peça a la Pinacoteca. Doncs bé, com s'ha pogut identificar això? Una manera de poder-ho fer, com no, és gràcies a la documentació. I és que en 1488 hi ha un document en el qual es fa un encàrrec a Joan Barceló pel retaule del monestir de Sant Francesc de l'Alguer. I aquest, i un petit capítol d'aquest document, diu capítols fets e fermats i nits passats e concordats entre el magnífic Gaspar Romanya, obrer de l'església i monestir de Sant Francesc de la present vila de l'Alguer d'una part, e mestre Joan Barceló, pintor natural de Tortosa de la part alta. Aquí se'ns el situa a Tortosa, però és que més endavant, en 1508, se'ns identifica aquest mateix pintor, però en aquest cas està actiu a Santa Maria del Pi, a Barcelona, juntament amb Jaume Huguet i els germans Verdós, que són els pintors que hem anomenat anteriorment que estan actius amb el seu taller a Barcelona. I en aquest contracte de 1508 se'ns diu capítols fets i firmats entre els magnífics i honorables obrers i parroquians de la dita església de la Verge Maria del Pi d'una part i mestre Joan Barceló, pintor natural del camp de Tarragona de part altra,
sobrepintant el retaule major novament fet al cap de l'altar major de dita església. Per tant, ja tenim Joan Barceló, que sabem que procedeix documentalment de Tarragona, que està actiu a Sardenya i que para estar en contacte continu amb els tallers de Barcelona. Jaume Huguet, recordem, també està en contacte amb Tarragona. I els germans Vergós són els seguidors del taller de Jaume Huguet. I això, com ho podem explicar en context amb aquesta taula de la crucifixió? I és que, precisament, aquest Jaume Huguet treballa, juntament amb els Vergós, al calvari del retaule de l'Epifania de la Capella del Palau Reial Major, continua el seu treball en col·laboració amb els Vergós i aquí ja amb Joan Barceló II, que està documentat dintre de l'execució del retaule de Granollers, en aquest cas conservat al Museu Nacional d'Art de Catalunya, fins que treballa ell sol en aquest retaule de Sant Vicenç de Sarrià en una cronologia ja de 1500-1510. Quadra a la perfecció la cronologia, perquè recordem que 1508 Joan Barceló està documentat al retaule de Santa Maria del Pi, al qual també col·labora i també treballa Jaume Huguet. Per tant, una altra vegada, la triangulació dels personatges en la seva ubicació de context geogràfic i temporal ens permet entendre com es poden desenvolupar unes obres. L'altra gran incògnita és per què Joan Barceló II es trasllada a Sardenya, si ell està actiu i té contactes aquí a Barcelona. Doncs per un fet molt tan real i tan humà com és que si a Barcelona hi ha els dos grans tallers actius com són Jaume Huguet i els Vergós, no hi ha lloc per tothom. I ell s'obre mercat, talment com avui tanta gent fa, que s'obre mercat en altres territoris, ell, coneixedor de la gran quantitat de famílies procedents de la Corona i de Castella que es traslladen a Sardenya per la prosperitat del port de l'Alguer, de la ciutat de Sàsseri, etc., ell es trasllada perquè sap que allí pot desenvolupar la seva carrera pictòrica i amb quina riquesa ho fa, com són els diferents retaules que aquí els hi exposem. Per tant, afortunadament, amb aquesta identificació tenim que el retaule, en aquest cas la crucifixió de Joan Barceló II, ha pogut retornar a la seva terra d'origen, que ha fet un viatge llarg, igual com el mateix pintor no va parar de moure's fins a poder-se establir una altra vegada a Barcelona, treballant a Santa Maria del Pi i a Sant Vicenç de Sarrià. Per tant, les concomitàncies entre aquesta taula de la crucifixió i la del retaule de l'església de Sant Vicenç de Sarrià les tenim ja quadrades. Són entre 10 i 20 anys de diferència en la seva execució. El mestre evoluciona incorporant aquestes novetats dels Vergós, d'aquests tallers de Barcelona, i ell mateix en aquesta taula de la crucifixió pròpia del taller de Sardenya, de la seva activitat a Sardenya, incorpora, per una banda, la influència de Catalunya, però com que l'illa de Sardenya té la riquesa comercial gràcies al port de l'Alguer, s'introdueixen totes les novetats transalpines, és a dir, del nord d'Itàlia, però també aquelles novetats portades des d'Alemanya gràcies al comerç de les estampes. Estem en una època que, gràcies a la invenció de la impremta, per una banda, i al desenvolupament del gravat, de l'art del gravat, els mestres pintors poden conèixer les influències artístiques que s'estan desenvolupant a Mèxic més enllà dels territoris als quals ells tenen abast. I precisament aquestes influències que aquí trobem en la seva obra venen també per aquests recursos, per una banda, repeteixo, del nord d'Itàlia, transalpins, i per altra, procedents d'Alemanya. I aquesta evolució continua.
i ja ens posem en un moment d'un primer renaixement, amb una taula d'una riquesa com és aquesta de Vicent Massip, identificat fins ara amb el mestre de Cabanyes. Vicent Massip és un pintor molt interessant perquè fa una evolució dintre de la seva producció a partir de conèixer l'art italià de la mà de Sebastiano del Piombo. Ell, gràcies als contactes des de la seva València natal, des de la ciutat de València, rep el contacte amb la pintura d'aquest Sebastiano del Piombo. Això forma part d'un moment evolucionat de la seva carrera. Però aquesta peça forma part de la seva època de joventut. Estem a 1500-1501. I aquí podem veure amb tot el seu esplendor aquest art ja pròpiament renaixentista, que encara conserva una certa tendència flamenquitzant, aquesta tendència una miqueta encara d'aquests models flamencs, però ja estem en un renaixement ple. I aquest renaixement ple ens porta a aquesta taula de grans dimensions de la Mare de Déu del Roser i l'Infant, que ofereixen els rosaris a Santa Úrsula, Santa Caterina i Sant Acaci. Són tots sants màrtirs propis de la devoció de l'època i aquí estem en una cronologia molt més avançada. Estem en 1559, estem 50 anys més endavant i estem en un moment en el qual aquí ja s'han incorporat les noves influències purament italianes i romanistes. Aquestes arquitectures de la clàssica es pot veure perfectament amb el tron de la Verge, fa aquesta volta, fa aquestes estructures que recorden les estructures de la Roma clàssica. I això, qui ho recupera, és l'art del Renaixement. És aquest art italià que retorna. La Verge està entronitzada, però està entronitzada en un templet, no està en un tron de fusta. Això ja és pràcticament un templet. I està envoltada de roses, símbol per excel·lència també, igual que el lliri, de la devoció a la Verge Maria, i com que ella és la Verge del Roser, ofereix el rosari a Sant Acaci, màrtir, que està adorant-la i el recull, mentre que el Nen Jesús està oferint per la seva banda el rosari amb un ramet de roses a Santa Caterina i a Santa Úrsula, les dues santes màrtirs per excel·lència del segle XV i primera meitat del segle XVI. Tot aquest ambient de corones de flors, de puti, els puti són aquests angelots, aquestes criatures angèliques que estan acollint l'escena, l'estan vetllant per tal que l'adoració de les santes verges màrtirs i els sants màrtirs es pugui dur a terme. Per últim, ja quasi bé, arribem a aquesta taula de la flagel·lació. En aquest cas, estem en el dubte de si es podria tractar d'escola catalana o d'escola valenciana. Per què? Perquè les influències d'aquestes dues escoles són continus i moltes vegades es fa difícil, si no tenim un document que ens ho testimonia, de poder-les identificar. En motiu de la taula de la crucifixió del mestre Joan Barceló II, els hi ha anomenat el comerç de les estampes, el comerç dels gravats. Doncs bé, aquesta peça respon perfectament a aquestes influències, perquè a 1507-1512 fins a 1513 hi ha un gran mestre gravador que es diu Albert Dürer, que fa dues sèries de la Passió, la Gran Passió i la Petita Passió. Tot aquest cicle té tantíssim èxit a l'Europa de 1510-1515 que circula per tot el territori de l'Europa medieval. I aquí podem veure com en aquests dos gravats d'Albert Dürer el mestre pintor el segueix, però tenim una altra variable, i és que també entren en escena els gravats d'escola italiana, com és, en aquest cas, el gravat de Francesco Rosselli, que no només
agafa les figures centrals, sinó que a més també introdueix aquesta galeria des de la qual els personatges observen, aquests personatges nobles observen l'escena de la flagel·lació, de l'assotament de Crist, que és la mateixa que apareix a la pintura. Per tant, estem en un context, novament, d'interrelacions constants en tot el territori europeu. I, per acabar, ara sí, ja arriba la resurrecció de Pietro Paolo de Montalbergo. Aquesta taula, aquí tenim l'estructura sencera del retaule, que ben bé és com un templet, novament. Al museu hi ha el que és l'escena de la resurrecció. Com es poden fixar, ja estem pràcticament a finals del segle XVI i aquesta taula, aquesta obra, procedeix de la parròquia de Sant Jaume de Vallespinosa, gran centre de comitència, perquè 100 anys abans Joan Mates se li encarrega el retaule de Sant Jaume de Vallespinosa. En aquest cas, tenim que aquí ja és un renaixement ple. Aquí ja no tenim cap evidència de pintura d'influència gòtica. Això ja és romanista pur, en el qual s'introdueixen les influències, entre moltes altres, però dels mestres de Roma, del manierisme, com serien Rafael i Miquel Àngel, en gran mesura. Aquí sabem que el retaule va ser encomanat per Gaspar de Biure, senyor de Vallespinosa, i la seva realització s'hauria de situar entre els anys 1582 i 1583. Aquest pintor italià, Pietro Paolo de Montalbergo, que és originari del Piemont, però està establert a Barcelona. A part, com podem també entendre la presència d'aquest pintor del Piemont a Barcelona, que treballa pel senyor Gaspar de Biure, a Vallespinosa, perquè ell arriba també a la Catedral de Tarragona per treballar les portes de l'orgue que estan aquí, justament ara, que s'han acabat de restaurar fa molt poquet i que, per tant, ara es poden contemplar amb tot el seu esplendor. Resulta que aquestes portes havien de ser fetes entre Pietro Paolo de Montalbergo i el gran pintor del segle XVI català, que és Pere Serafí. Pere Serafí no pot dur a terme l'encàrrec i se'l queda Pietro Paolo de Montalbergo. Tenim una altra dada d'aquest pintor que ens pot donar una certa pista per pensar com és que també ve aquí, entre Barcelona, Tarragona, un pintor que desenvolupa les formulacions manieristes d'una pintura plenament romana. I és que s'ha conegut que concretament aquest personatge combinava el seu ofici de pintor amb altres negocis, com era la importació i l'exportació entre Catalunya i Itàlia. Des d'Itàlia importava llibres i aquestes estampes i gravats que tan en boga estaven en ple segle XVI, però és que des de Catalunya exportava a Itàlia vi, perles i guadamassils. Que guadamassils eren unes arquetes de cuir pintat que tenien uns tallers d'execució de molta fama a Catalunya, a tota la corona i inclús també a Castella. Aquests guadamassils, a part, tenien la particularitat que estaven fets d'un cuir que procedia del nord d'Àfrica, de la ciutat de Gadames. Per tant, quina era, si no, la via lògica d'accés d'aquests cuirs aquí al territori europeu, si no era mitjançant el regne de Castella i entrant cap a la corona d'Aragó. I a partir d'aquí, ell s'estableix a Barcelona i combina aquestes dues facetes que, evidentment, li permetien dur a terme una vida més que benestant i molt probablement a Itàlia no hauria tingut possibilitat. Aquest és el passeig per la pintura que ara veurem in situ. No sé si m'he allargat en excés, penso que sí, però espero que hagi sigut motivant per fer que ara
ens desplacem tots plegats, puguem veure el natural i puguem gaudir de les peces com a tal, que és el que realment és important. I moltes gràcies. Extraordinàriament obert, però sobretot ens has ensenyat la tasca complexa de la investigació dintre de la història de l'art, que moltes vegades diem, no, s'interrelaciona tot, és documentació, són paral·lels, no? És una tasca tan complexa i tan productiva a la vegada. Jo només et demanaria una pregunta, perquè ens desplacem, en tot cas, per tots els que tingueu interès i vulgueu preguntar, però és molt trivial, molt simple, no? Moltes vegades diem, la col·lecció del Museu Diocesà de la Pinacoteca, no? Del Museu Diocesà de Tarragona, és com un buc insígnia, és la més notòria del que tenim dintre del Museu Diocesà. Tots sabem que té una gran importància sumada al que tenim dintre de les reserves. Per què diu això? Sí, diu que la pregunta és trivial. Això és una pregunta trampa totalment, perquè ara com ho sap això? Però és veritat, és a dir, en aquest cas ens trobem que la importància rau en el contingut i en el continent. És a dir, estem dintre d'un ambient catedralici, una construcció que té vida des de finals dels, posarem per salvar-nos, des de principis del 13 fins a avui dia. Una gran quantitat de patrimoni que s'ha anat acumulant en pro de la seva preservació, de la seva conservació i perquè estigui a l'abast del públic que s'hi vulgui apropar. Hi ha d'haver una selecció per necessitat a l'hora d'exposar perquè hi ha una realitat d'espai, però això no fa que aquesta realitat porti a projectar altres fases, si és que es pot dir així, que permetin ampliar i mostrar aquesta reserva que en aquest cas està... Tots els museus tenen unes reserves amplíssimes, però la gràcia és que les obres estiguin fora i no desades dintre d'una reserva. Evidentment, la realitat d'espai és la que és, no? I vosaltres amb la Pinacoteca heu fet una obra pràcticament miraculosa, si és que es pogués dir així, no? Però una pinacoteca té el sentit si la gran quantitat o la majoria de les peces que estan en els seus magatzems poden estar a l'abast. I això arribarà. Això arribarà. Suposo que també els autors, no, que aquí s'exposen, podem dir que són una síntesi, no, significativa de la realitat de la pintura gòtica de Catalunya o la corona catalana-aragonesa, diguem com ho vulguem. No? Sí. Aquest passeig que ens has fet, sí, mostra que pràcticament tenim una visió quasi d'una síntesi de tot el que s'està produint, no? Entre el segle XIII i el segle XVI a Catalunya. Sí, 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 sens dubte. De fet, ni més ni menys, aquesta síntesi, que és una de les coses més difícils de fer, sintetitzar el contingut, no només el contingut documental, sinó també material, com són les peces que vosaltres teniu, ens dona testimoni que aquí ser receptor dels millors tallers actius, des dels mestres més importants establerts a Barcelona, però és que també originaris de Tarragona que estan en aquests contactes amb els màxims del seu context geogràfic i temporal. No sé si té resposta, Andreu, sí, potser no té resposta. Ser conscients d'això, no? Que realment ens arriba una quantitat d'una gran qualitat en tota l'arxidiòcesi. Justament la posició privilegiada de nosaltres com a Església Primada Metropolitana, els conjunts cenobítics del Cister, d'Escaladell, clar, jo suposo que això també té aquesta gran influència que tu has dit de centres que magnetitza un milloret del país. És que a part no hem d'oblidar que aquí, al segle XIII, XIV, XV, XVI,
té molt clar que això